Aquest mateix dijous, la Generalitat anunciava noves restriccions per combatre la propagació de la Covid-19, suspenent o allargant, millor dit, la suspensió d'activitats esportives, tancant centres esportius i fins i tot també anul·lant entrenaments. Una situació que, com dèiem, és la continuació de la prohibició d'activitat esportiva que ja es va decretar el passat 14 d'octubre. Per parlar una mica de tot plegat i de com ho viuen alguns clubs de la comarca, avui hem volgut tenir a l'informatiu a l'entrevista en Marc Quadros, que és president de la Unió Esportiva Porqueres. Marc, gràcies i benvingut. Hola, bones, benvingut. Bé, com dèiem, aquest dijous s'han anunciat noves restriccions. Portàvem 15 dies sense activitat esportiva i el que s'ha anunciat és que, com a mínim, no n'hi haurà durant 15 dies més. No sé si, veient com anaven les coses, ja us ho veieu a venir des dels clubs. Sí, la veritat és que era previsible que tornaria a haver-hi una aturada tard o d'hora. És cert que potser doncs, el que ens ha mancat els últims dies era una miqueta més d'informació per part de les nostres federacions en aquest cas, però bé, esperàvem que hi hagués alguna aturada. Sí que creiem que s'allargaria l'aturada de les competicions i que potser no frenaríem a nivell d'entrenaments, però bé, aquesta és la decisió i ens haurem d'adaptar. Ara precisament t'anava a preguntar per això, no? La primera aturada es va centrar més en competicions, en aquest sentit sí que podíeu anar entrenant, ara no hi haurà ni entrenaments. Com la veieu, aquesta decisió? No sé si des dels clubs, i sense voler crear polèmica, però si des dels clubs veieu una mica com que l'esport ha pagat una mica els plats trencats, en el sentit de que de seguida l'activitat esportiva va ser de les primeres que es va aturar i en canvi d'altres activitats se'ls ha donat una mica més de màniga ampla sense que hagi quedat demostrat tampoc del tot que l'esport sigui un focus important o principal de contagi. Sí, o sigui, partim de la base que som conscients tots, perquè no es pugui dir que evidentment som conscients de la situació actual i de que la salut ha de passar per davant de tot. Sí que és veritat que en aquest temps els clubs hem destinat esforços, diners, una sèrie de coses per tenir els protocols actius i perquè els camps de futbol siguin segurs. Penso que en tots els camps que hem trepitjat i a Miànigues s'han complert les coses tal com tocava per tal d'evitar tot això, no? Aleshores, veiem que sí, veiem que ens dona la sensació que de la manera que fèiem esport era bastant segur el que estàvem fent. Evidentment, mentre més coses fem, més risc hi haurà, però sí que és cert que penso que l'esport en aquest cas està rebent una miqueta des del primer dia i també penso que hem de buscar solucions, ens han de buscar solucions més aviat, perquè nosaltres n'hem buscat moltes, ens han de buscar solucions perquè aquesta segona aturada no sigui la mort de molts clubs esportius. També et volia preguntar una mica, ja no tant des de les autoritats sanitàries, sinó la gestió que se n'ha fet a nivell federatiu de tot plegat. En moltes categories la incògnita de quan començarien les competicions es va allargar bastant i fins a última hora no es va saber quan es reprendrien. Llavors, algunes competicions es van reprendre. En el cas dels vostres equips sèniors, en el cas del masculí crec que es van poder disputar 2 jornades, en el cas del femení també només 2, i es va haver de tornar a parar la competició. Creu que tot plegat es podia haver gestionat millor a nivell federatiu? Totalment. I no és un tema de buscar crítica i no podran dir que és que he parlat a posterior, perquè he tingut reunions i trucades amb membres de federació, he donat el meu punt de vista en tot. Jo creia des del punt que es va frenar tot, que consideràvem que seria un any molt complicat i que ens hauríem d'anar aturant, i fins i tot jo vaig proposar que la temporada 19-20 s'acabés ara. Fins i tot també vam proposar fer grups molt més reduïts o fins i tot jugar una sola volta per tal de que cada setmana que hi hagués una suspensió per tema de Covid tinguessin caps de setmana per recuperar. Penso que s'ha volgut fer totalment normal, com si no estigués passant res, i això fa
que, per exemple, si ara, per exemple, allarguem 15 dies, que en som bastant conscients que a nivell de competició no seran 15 dies, ja tindríem un mes de suspensió, comptant que, bé, que a dia d'avui nosaltres ja hem fet tots els tràmits federatius per tal que els jugadors tinguin les mutualitats cobertes, bé, tots els moviments que els clubs havíem de fer per començar, creiem que es podria haver fet d'una altra manera, la veritat. O bé deixant caps de setmana en blanc per recuperació de partits, no fer-nos els clubs recuperar els partits entre setmana, perquè és totalment inviable. En el cas del nostre club en concret, tenim 20 equips, cada cap de setmana juguen 10 partits a Miànigues, aleshores recuperar 10 partits implica la suspensió de 30 sessions d'entrenament. Aleshores vèiem que era totalment inviable, però bé, ara ens trobem en aquesta situació de que tenim els dos sèniors, que és cert que estàvem a la jornada 2 i havíem de jugar a la tercera, dos equips que juguen a la categoria preferent, que sí que havien iniciat la Lliga, estaven a la jornada 1, i els altres que havien d'iniciar la setmana que es va suspendre tot. Parlaves abans de l'esforç que heu hagut de fer els clubs. També explica'ns una mica, perquè la gent en sigui conscient, què ha suposat per la Unió Esportiva Porqueres, per exemple, poder garantir que la temporada es posés en marxa? Què heu hagut de fer per poder engegar la temporada? Mira, en primer lloc, el que ha suposat és múltiples reunions i, sobretot, fer-nos responsables de temes que no hauríem de ser responsables. És a dir, nosaltres ens hem especialitzat, com aquell que diu, en casos de Covid, quan potser alguns hauria d'haver marcat més les directrius, i parlo d'algú de dalt de tot. A nivell de club, clar, nosaltres les sessions d'entrenament que eren seguides, hem mirat que no siguin seguides fins a dia d'avui, no? Que ens havien dit que a les 9 s'havia de tancar la instal·lació i, per tant, ja no podíem deixar els marges, però bé, a Porqueres els nanos arriben, hi ha un control de porta i, per tant, és una persona més a l'hora de treballar, per tant, és un pressupost més que tenim allà. Una persona a la porta que controla la temperatura de tots els jugadors que arriben, que es netegen les mans, que baixen al camp en persones diferents per tal que els jugadors no es trobin entre si, que aquests grups no es barregen per res a l'hora d'entrenar, és a dir, cada grup està amb el seu entrenador, i que a l'hora de sortir també surten amb ordre per tal de no creuar-se amb els equips que venen al darrere. Aleshores, considerem, això parlant en dia d'entrenament, dia de partit, evidentment, tot encara molt més complex, és a dir, una persona a la porta controlant els accessos. Bé, al final, nosaltres el que ens hem trobat en aquesta situació és que tot se'ns ha encarit, tot, perquè hem hagut de destinar més esforços, no només humans, sinó d'infraestructura i de personal. I el que ens sap greu és que una vegada teníem tot això, doncs, bé, estàvem funcionant bé i creiem que estàvem sent molt responsables, ens haguem d'aturar del tot. Repeteixo que em sembla lògic que s'aturin les competicions si m'apures per al tema de la mobilitat, però crec que el tema de poder entrenar amb els companys, tot i la situació actual, penso que també hi ha altres coses que són necessàries i bé, no només ens podem mirar que cada vegada que hi hagi una situació de rebrot ho frenem tot perquè no ens en sortirem. Evidentment parlaves de tot aquest protocol que heu hagut de vestir per poder engegar la temporada. No deixava de ser també un marc, una pauta, llavors calia passar de la teoria a la pràctica i veure com funcionava aquest protocol amb una situació que més pràcticament canviava setmana rere setmana. Com deies, amb l'entrada en vigor del toc de queda vau haver de reorganitzar horaris d'entrenament per no acabar més tard del compte. Ara us trobeu amb què 15 dies després aquesta reorganització tampoc ja no val, perquè el que es fa directament és ja no poder entrenar. En aquest sentit, deveu estar una mica marejats els clubs, imagino, amb tantes mesures i amb tants canvis. La veritat és que, com a molts sectors, hi ha una incertesa que és enorme i hi ha un desgast terrible per la gent que ha d'estar gestionant tot això. És a dir, repeteixo que som conscients de la situació, però també crec que en cas que s'hagi de suspendre una activitat, el que no podem fer és anar de 15 dies en 15 dies. Entre altres coses perquè
per exemple, els clubs, sense anar més lluny, hem de tenir una infraestructura o una altra, depenent de si entrenem només o si entrenem i juguem. Si cada 15 dies ens va canviant la situació, potser el millor que hem de fer tots plegats és tancar, perquè el que no pot ser és que estiguem en cada moment doncs, canviant normatives i canviant situacions. Repeteixo i torno a insistir en que sabem que la situació és molt complicada, que la salut va per davant de tot, que no passarà res perquè haguem de parar l'activitat uns dies, però sí que és veritat que necessitem que algú realment ens sigui clar i ens deixin bé, doncs ens marquin una mica totes les pautes. Evidentment, posar una mica d'ordre a tot plegat. Vaig acabant. De fet, aquí conflueixen diversos sectors o diverses vessants. Hi ha la vessant esportiva, com dèiem, hi ha doncs, aquesta vessant d'organització i aquest desgast que pot suposar a nivell personal doncs, tota aquesta situació, però evidentment també hi ha un rerefons econòmic, començant per la inversió que s'ha hagut de fer per poder tirar endavant la temporada i de l'altra que es combina amb, suposo, també una baixada d'ingressos i també perquè, si evidentment els equips no entrenen, m'imagino que el tema quotes també deu coixejar per algun costat. Sí, està clar que el primer que hem de valorar, i per això dic que necessitem directrius clares, és saber si no fem res o entrenem només o juguem partits i entrenem. Entre altres coses perquè la primera cosa que va directa a la quota de les famílies és que, evidentment, si no fem res, no cobrem quota, com és evident, si només entrenem i no juguem partits, i això ens ho marquen per un temps clar, no? que puguem tenir clar el temps que estarem fent això, doncs només pagarem una quota per entrenar, i això també alhora doncs, serà un tema doncs, que la dieta de l'entrenador també serà diferent, i que si ho fem tot, doncs tot serà normal, no? Però sí que és veritat que estem en un any on econòmicament el nostre club en concret, i imagino que la situació gairebé de tothom, però el nostre club en concret deixarà aproximadament de tenir 50.000 euros en ingressos, perdrem tot allò que fèiem de la quina, no tindrem la majoria d'espònsors o socis, perquè si no podem entrar al camp a veure partits, doncs és lògic que la gent no vulgui pagar l'espònsor i el soci d'aquesta temporada. A part que nosaltres doncs, també tenim ingressos importants amb el nivell de bar, i evidentment doncs, el bar, com en cada sector de l'hostaleria, doncs, està tancat i per tant també ho notem. Molt bé, Marc. Per acabar, evidentment hem d'intentar mirar cap endavant, posant per endavant el que deies, que la prioritat és la salut, tenint en compte també la incertesa i que les darreres mesures del govern no auguren unes properes setmanes gaire esperançadores i, evidentment, no podem jugar a endevinar el futur perquè no en sabem i ni els professionals que s'hi dediquen en saben, però com veieu la temporada? Creieu que es podrà acabar, que es podrà reprendre en algun moment? Una mica quina és la sensació que teniu ara mateix? Bé, jo la sensació ja a nivell personal, des que vam començar, per més que s'havia d'intentar i havíem de provar-ho tot, penso que ara mateix, a curt termini, no podrem jugar. Espero que sí que ens deixin entrenar d'aquí un temps, però sí que penso que competir, si volem evitar tema mobilitat, serà complicat. Penso que haurem de passar una temporada bé, anar engegant, anar frenant, anar tinguent paciència tots plegats, mirar de fer-nos-ho el més fàcil possible, perquè ens ho hem de fer tots el més fàcil possible ara mateix. Bé, doncs, una vegada, com tot s'ha parlat a nivell de societat, no? Una vegada hi hagi vacuna i es comenci ja tot a normalitzar una miqueta, suposo que el futbol, com tot, també tirarà endavant. Però sí que és veritat que el que hem de mirar és entre tots, el que deia, de fer-nos-ho fàcil, de tenir les ajudes, les màximes ajudes per arribar a estar vius aleshores. I considero que aquí tothom haurà de posar tots els mitjans per tal que les entitats que hem d'anar parant de tant en quant puguem anar creixent i puguem anar continuant fent, si més no, puguem anar entrenant, si més no, ens puguem anar trobant i que els nostres nanos puguin fer esport, que això és el més... Hi ha la salut, però és molt important que ells puguin fer esport, perquè l'esport és salut
i tots ho sabem, tot això. Molt bé, Marc, doncs gràcies per atendre'ns a l'informatiu de Banyoles Televisió i sobretot molts ànims perquè és una temporada difícil i a la fi al cap no podem oblidar que aquests nivells, els clubs, sou una activitat sense ànim de lucre, que els que us hi dediqueu ho feu perquè us agrada i haver de tenir tants de mal de caps, no sé si al final compensa o no compensa, però en tot cas és d'agrair, de valorar l'esforç que feu pels vostres clubs. Moltes gràcies a vosaltres. El que és molt important és que això tots els clubs mirem d'ajudar-nos al màxim possible. És un tema que hem de superar junts i el que sí que està clar és que també tenim pendent ara aquests dies una trobada, tot i que sigui per Skype, una trobada amb els diferents presidents d'entitats també per veure com gestiona tothom la situació. Molt bé, Marc, doncs moltíssimes gràcies i a veure si d'aquí unes setmanes podem tornar a parlar amb una mica més d'optimisme. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, aquesta és la situació en general i del món de l'esport en concret i encara més concretament la situació de la Unió Esportiva Porqueres que, com molts clubs esportius de la ciutat, de la comarca i del país, està patint els efectes d'aquesta crisi sanitària i veu amb preocupació la situació i encara més també després de les últimes mesures restrictives que ha aprovat i que ha anunciat aquest dijous la Generalitat.